Hola. Avui és 7 de maig 2019. Són la 1 del migdia. Em dic Arnau, tinc 16 anys. Passen els segons, els minuts, les hores i els dies. I el que ens queden són les històries. Així que, quan intento atrapar el temps, aquest ja se m'ha escapat. Sembla una il·lusió, però és tan real. Ara mateix, els meus cabells estan creixent i noto com les meves ungles s'estan estirant. Ara penso en les meves bambes. Fixa't que desgastades estan. Doncs es veu que elles porten en si tots els camins que van caminant junts. I això em fa pensar que les meves petjades han quedat marcades en aquestes bambes. I també penso que les meves històries amb elles, en veritat, no han passat, sinó que ara mateix estan aquí. Així que penso que el present és el reflex del passat. També m'agrada pensar que el futur és aquí. Així que penso que el futur és el reflex del present. Són la 1 del migdia. I ara em pregunto, i ara és hora de què? Yeah.
Thank you.